és aquesta idea de que tu, quan fas aquesta memòria, la fas també pel futur. Llavors guardem el temps del passat perquè aquest temps el puguem actualitzar les vegades que sigui com necessari. No? Que de fet és la funció de la conservació, de la restauració, és el passat, les obres, guardar-les per al futur. Aquesta activitat l'hem programada perquè actualment aquest any, en aquestes dates, a més, precisament, s'està realitzant el Simposi Internacional d'Arxius. I parlant amb les companyes de restauració, doncs vam decidir que una activitat que podria ser una proposta interessant doncs era explicar com treballem al Departament d'Arxiu i al Departament de Restauració, que ens creuem en diferents facetes. Això sobretot és molt important perquè els fons d'arxiu del museu, que bàsicament tenim dues tipologies de fons, un és el fons propi i l'altre són fons que hem anat adquirint al llarg de la història, doncs ens serveixen no només per parlar de la pròpia història del museu i de Pablo Picasso, sinó també que ens ajuden a aprofundir i a investigar amb la història de les peces que nosaltres tenim a la col·lecció. I en aquest sentit, doncs, el Departament de Restauració té un paper clau perquè elles són les persones que curen les nostres obres d'art. Nosaltres el que pensem avui parlar és d'aquesta relació entre arxiu i Departament de Conservació. Per una banda és tot aquest material que tenen a l'arxiu s'ha de preservar per poder arribar a generacions futures. Llavors tenim tot aquest material dins caixes, carpetes, camises de conservació, que és material que fa que podem preservar aquesta documentació. I per altra banda, és aquesta relació, aquest diàleg de l'arxiu amb el Departament de Conservació. Tota aquesta documentació que està guardada en l'arxiu ens serveix a nosaltres per estudiar les pintures, els gravats, els dibuixos des d'una perspectiva històrica. En aquest context, el que nosaltres hem pensat que era molt il·lustratiu d'aquesta relació, el que hem fet és escollir uns casos d'estudi d'algunes obres de la col·lecció en les que es veu molt bé com ajuda el fet de tenir tota aquesta documentació històrica que preserva l'arxiu per conèixer amb més profunditat l'estat actual de les obres, tal com les veiem.